El novembre de 2013, Anna Gasser saltava a la primera plana de l'univers de la neu en convertir-se en la primera dona en planxar un cap Double Cork 900. Però el que més va sorprendre d'aquesta jove snowboarder, aleshores de 22 anys, és que només en feia 4 que havia pujat per primer cop a una taula de surf de neu. Resulta que aquesta atleta austríaca s'havia dedicat tota la seva infantesa i adolescència a la gimnàstica esportiva, fent duo amb la seva germana gran. Però amb la majoria d'edat va decidir passar al món de la neu i la seva progressió va ser meteòrica, a costa també d'algunes trompades importants. L'any 2017 guanyava l'or als campionats del món de Big Air disputats a Sierra Nevada i l'any següent va fer-se amb el preuat or olímpic de Pyeongchang. Complerts els 30 anys, afronta aquesta temporada com una oportunitat per accedir als que serien els seus tercers Jocs Olímpics de l'any que ve a Pequín.